llapis de colors, pinzells, pintures a l'oli i fins a 35.000 productes que un artista pot necessitar. Casa Piera és la botiga més gran dedicada a les belles arts que hi ha a Barcelona. Hi va haver una època en què es deia que el que no es trobés a Can Piera no era enlloc. La història de la Casa Piera arrenca el 1941 a tocar de la plaça del Pi. Va ser pionera perquè, com que hi havia moltes dificultats per poder importar productes, i els nostres productes, el 80% del que venem és de fora, doncs les botigues de Belles Arts veien masses complicacions d'anar a agents de duana per importar coses. Llavors hi havia moltes coses que estaven en l'establiment de Casa Piera i que els altres no tenien. No en va, la botiga tenia clients il·lustres. Pintors com Joan Miró o Antoni Tàpies solien adquirir-hi els seus estris de dibuix i pintura. Amb el pas del temps va consolidar-se com un dels referents de les belles arts a la ciutat, la qual cosa el va portar a iniciar el 2013 un nou capítol en la seva història, amb l'obertura d'una nova botiga al carrer del Pintor Fortuny, més gran i renovada. La clau és una atenció personalitzada que assessora el client sobre quin és el producte més adequat per a cada tècnica, com fer paper maixer o envernissar una pintura a l'oli. Però amb això sol no n'hi havia prou d'una botiga. Jo volia alguna cosa més diferent. I llavors, a dalt, al pis de dalt, tenim un espai d'art. Aquest espai d'art l'oferim als nostres clients perquè puguin exposar. Perquè és molt difícil, gent aficionada, que ho fa molt bé, i així, trobar una sala d'exposicions on poder exposar. Amb aquest nou espai han diversificat l'oferta amb tallers com aquests. Casa Piera és un dels exemples de comerç, establiment de qualitat, dels moltíssims que tenim a la ciutat, per l'especialitat que té, pel producte de qualitat, per l'assessorament, pel servei que dona als seus clients. Aquestes qualitats, com a més participar en altres projectes com el de comerç d'escoles o estar doncs, associat en les diferents associacions de comerciants tant de Barracentre com d'Ais Raval, doncs, han fet mereixedor, entre altres motius, doncs, del premi al millor establiment comercial dels Premis Barcelona, la millor botiga del món. Aquesta implicació amb les entitats del barri és un exemple de com el comerç de proximitat es converteix en un eix integrador de la vida associativa i alhora en un generador d'ocupació i riquesa.